Hòstia puta! Heu vist, Hòsties para todos! Bim-bam! Rideu, quina setmaneta! Senyores i senyors, benvinguts, això és un estado policial, Benvinguts al Verihuevo número 11. Volíem explicar una cosa molt clara de lo que mos està passant al Verihuevo. A voltes no tenim ni puta idea de lo que anem a fer. Vos explique, la setmana passada, el dilluns, a principis de setmana, estaven dient, de què fem esta setmana al Verihuevo? Octavi, de què parlem? D'economia? Què fem? De la prima de riesgo? Tal? No. Ai, què parlem de l'església? Senyores i senyors, el dimarts de matí vam veure un vídeo del senyor Cotino, el president de les Corts Valencianes, tirant de la sala a Mònica pel tema de la samarreta. Què més? El dimecres van trobar allí en l'Institut Lluís Vives, pim-pam, i un xavalet que també se'l van emportar a comissaria. Què més? El dijous de matí anem allí a l'Institut a veure què passa i per la vesprada també. La policia va carregar en la comissaria, La Mònica Oltra també se'n va emportar. Per això volíem parlar en ella, no? El divendres de matí vam anar a parlar amb Mònica a les portes de les Corts Valencianes i per la vesprada també, en el carrer Zapadores, pim-pam, els van tancar en un carrer, els xavalets, i pim-pam, diu, me cagui en l'hòstia puta. Voldríem dedicar este Verihuevo als xavalets, als xavals, que mos fa molta gràcia, la gent major sempre, que la joventut no fa res, estan sempre tocant-se els ous. Jo quan era jove, els collons, ahí els teniu, així que va per ells. Benvinguts al Verihuevo especial Hòsties y samarretes. Anem a comenzar avui amb Cotino. ¿Va usted a hacer caso a las indicaciones de esta presidencia? Pues mire usted, le llamo al orden por tercera vez. Le abandono que deja la sala. Bueno, benvinguts al Verihuevo número 11, me caguen Déu. Bueno, estem veriguant perquè vam veure unes imatges, vam veure uns vídeos del moment en què el Cotino en les Corts Valencianes, per això hem vingut a les Corts Valencianes, van tirar, van expulsar a Mònica Oltra per el tema de les samarretes, perquè li diuen que no era decorós. Però van dir, Mònica per allí, a veure què passa, i ens han trobat, mireu per l'amor de Déu, mireu la que mos l'han trobat. Mònica, què t'han expulsat? Què t'han tirat del col·le? Ai, ven aquí, cariño, ven aquí en el papa, vine, hola. Senyors, Mònica... Va coixa, Mònica. Mònica. Anem a dir-ho abans de que comenci l'entrevista. A mi Mònica Oltra em posa prou calent, així que... Això és per deixar-ho ben clar. És així, Mònica, per què anem a enganyar-se? Que pues Morera pues no em posa calent, què vol que el diga? Bueno, estem així, Mònica, gràcies. Lo primer que voldríem és que mos contàrem què el va passar en el Cotino, que no eres decorosa. No soy decorosa. Segons ell no soc decorosa. Portava una samarreta, en realitat portava una samarreta que m'ha regalat ma mare. Ta mare? S'ha fet iaia flauta. Que bonica, ta mare. Diu, bueno, pues en febrer te'l poses, i jo me la vaig posar. Molt bé. I la samarreta posava era lo de... No nos falta dinero, nos sobran chorizos. No nos falta dinero, nos sobran muy bien. Que és un poc una continuació del muy poco pan pa tanto chorizo, ¿no? I li vaig preguntar, li va dir, lleva la samarreta. Dic, per què? Per què? I tu, per què? Per què? No és decoroso. Diu, què se sent al·ludit? I me diu, sí. Diu, per lo dels diners o per lo de chorizo? I ja se va acabar. O per lo de decorar. I tapaeta està sí. Tapaeta està sí. Vull dir que no, és que, a veure, ella ho fa perquè no se li marquen els mugronets. Bé, però això és una altra història. El va dir que tenen ares, però d'una forma, diguem, molt especial. Va dir... Le abandono que deji la sala. I jo me vaig quedar i vaig preguntar a Enric, què faig? Què m'ha dit? A veure, això és... Estem averiguant si Cotino té una disfunció cerebral. Le abandono que deja la sala. No. Me daría con un diente en el canto. Señor Cotino, Otro canto nos gallaría. Otro canto... Me voy de la sala y otro canto nos gallaría. Molt bé, Mònica. Molt bé. Però què? Fer lo que ells fan és decorós. Sí. Però portar tratges regalats és decorós. De tota manera, n'hi ha molts que el tratge no els para bé. Això de més. Para aixina... Com els que van de boda. Els que van de boda no se posen mai corbata, se posen la corbata i no... El Cotino mateix, això que està un flat de cine, què dius? Decorós tampoc és... El artículo correspondiente de esta Cámara que
se refiere a tal extremo. Por lo tanto, si usted es tan amable, ¿puede usted hacerlo? No, mire usted, no tiene la palabra. Usted tiene las opciones. ¿Se pone usted la chaqueta dentro o fuera o tengo que llamarle al orden? No procede. Tengo que verme... Cállese usted, por favor, que le tengo que llamar a usted al orden también. Pues le llamo al orden. Pues le llamo a usted al orden. Y le amonesto. ¿Va usted a hacer caso a las indicaciones de esta presidencia? Pues mire usted, le llamo al orden por tercera vez. 45 votos que no, 0 sí y una abstención. Siguiente queda rechazada. Sí que Mònica ha averiguat, perquè nosaltres fem teatre d'averiguació, però Mònica averigua, i per fi ha averiguat què passa amb les càrregues policials. Això té que anar baix, perquè així no se te veu la Vale. vale? A veure, Mònica averigua, a veure. Jo estic averiguant, el número de placa no el porten, la meitat no el porten, val? Vale. Aleshores, tu, diguem, estàs fent suposadament una acció per a que la gent se'n vagi cap arrere, Sí. no? Entonces, no te dic res, no te dic, escolta, vés-te'n allà. I tu agarres i te'n vas. m'ha tocat. Ja, això també, no me toque. Mònica li posa calenta que li peguen a la policia, saps? Sí. Vale, no te toque. I abans de dormir, diu, vaig a fer-me un gote de llet i una càrrega policial. Va, tira-li. Mentre estàs penten, Sí. clar, ells estan pendents de que no n'hi hagi moltes càmeres. Sí, Per sí, això sí. ja, quan les càmeres se n'han anat, és quan comencen les Ahí càmeres. anàvem, la qüestió de la gravació, a veure. Com grava la càmera? Doncs d'ací cap amunt. D'ací cap amunt. Perquè la càmera no grava els peus. Què fan per baix? Pegar-te pataes. Pataes. No se merece. Posa't així, així. O sigui, per no pegar-te la mateixa. Sí, clar. Vale? O sigui, si jo d'ací cap a dalt estic bé, no? Però per baix estic... Ahí. Sí. Vale. A que t'agrada, eh? Tu tens un acte reflexe que és defensar-te davant del dolor, tots els éssers humans, no? I quan els xavals, entonces, se defensen del dolor, els diuen atentado a l'autoritat. És un joven violento. Vale. Així he averiguat com funciona això. Això és molt xulo. Estem en les Corts, així davant de les Corts, i Mònica mos acaba d'averiguar que com per baix, la feina que fan per baix. Així que farem un especial en el Verigueu de com les policies antidisturbis se preparen per baix fer feina. Tenim a Mònica així enginollar, mireu-la, estem muntant un mercadillo. Mos hem picat, nosaltres hem portat la col·lecció que tenim, i Mònica, pues jo tinc de samarretes, me cago en la puta mare. N'hi ha una molt divertida, però ella té la original, mira que xula, l'original. Veus, puc competir, mira. La de Wanted. Not alive, o algo així, Only dead, o algo així, però... Ahí only alive, però bé, No volíem que ens acusaren de terroristes o alguna cosa així. d'apologia. Deixeu, això ja ho fem nosaltres, tranquil·la. Ells interpretaven que estarà Camps, estarà jo, i que la salida és que se tenia que ir i dimitir. Entonces, sempre li busquen els tres peus al gat. Tu perseguies el Camps? I ell tenia que dimitir. Però Camps Bueno, no... això és una broma. Però que Camps és heterosexual. No passa res. Esta és bona perquè... És una samarreta normal, que jo vaig a una tenda normal d'estes de comprar roba... Però què van interpretar allí, què? Que era per lo de los bolsos de Vuitton de Rita Barberà, que era una al·lusió. Que és preciosa, però en una altra banda. Tu vas anar un dia a les Corts en això? En això. Hòstia, això és un clàssic. Claro, en A guanyar samarreta. diners. De Sofoco, a més. Sofoco. Claro. I Pues també, tampoc els agrada. De Cabanyal la nova. I la tia té les samarretes allí, en les Corts, les té allí en un perxeret, saps? Ai, ui, quina me posa. I tampoc els va agradar. No, perquè justet un dia abans havia anat Camps i a una assemblea d'associacions gitanes i li havien aplaudit i entonces van dir, això és una al·lusió crítica. Hòstia. Una de Rita que és lo que se da no se quita, ¿vale? Esta, Una altra. Esta és les millors frases d'Alfonso Rus, ¿vale? Ahí teniu, de los socialistes arriba a Espanya, rojos, més contitot, tot això. Un clàssic, el rus. Mira, salvem el Cabanyal. Això la tinc jo també. Això és xula. Esta, m'encanta. barbaritat valenciana. Això és un clàssic, Barbaritat valenciana. Una altra. Esta és de la visita al papa, Rita del Papa sabe lo tuyo.
Molt bé, tenim per una educació pública i de qualitat, molt bé. Esta la tinc jo també. Tu les tens totes, estes. No, I tenim esta, m'encanta. Esta no la tens? No. Hòstia, doncs esta te l'arreglem. Il Fabrino. Jo crec que en tinc una altra en casa, vale? I esta és el clàssic de Only Alive, que això, bueno, n'hi ha que corregir-ho, però bé, va, molt bé, molt bé. Molt bé. Mònica. Anem a fer un acte, això és un plaer, un acte davant de les Corts Valencianes, fer un acte de cohecho impropio. Això és un regal que li fem nosaltres a Mònica de la companyia Podeplom. Una samarreta. Que a nosaltres sí que ens condemnarien, Per què? Per cohecho impropio. Sí? Altres se absolen, però jo crec que tu i jo no ens el jurado popular... El jurado popular, mai millor dit. Nosaltres ja... I és això. Si algun dia pots... Me la posaré, no, Serà decorosa? Això ho pague jo. Això és xulo. Jo crec que això és decorosa, perquè ells això ho entenen, ells ho veuen això normal. Sí? Sí, el rotllo Capità Moro ells ho No, no és així, no. Així és... Això ho pagues tu. Això Jo m'ho gasto i tu pagues. Això ho pagues tu. No, però ells això es deixa tranquil, perquè com ho paga el Capità Moro, ells diuen, nosaltres no paguem res, això ho paga tot el Capità Moro. O sigui, públicament ho paga jo. Mònica, de veres, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per a tenir-nos aquí davant de les coses. Moltes gràcies. Ens heu donat una lliçó a molta gent, que moltes gràcies, que coratge, que estem junts i que podem i que ho farem. De veres, de tot cor, moltíssimes gràcies, especialment als alumnes. Endavant! No tenim por! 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 Way down inside, honey, you need I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Senyor Cotino, vostè que tant se li ompli la boca de parlar de vergonyes, no li dona vergonya tot això?